llamar a Casio para que te vea. L'autor situa l'acció a la guerra d'Iraq, es fot amb un tema una mica espinós, que és el tema dels reporters de guerra, on amb aquest context tan bèstia de la guerra, sobre que arriba un moment a la vida en què la gent ha de fer tries. Sé siempre la dueña de tu vida, independiente y libre, ya me entiendes. Lo más importante es que las cosas vayan bien. Jo vaig triar els 3 aniversaris perquè em va fascinar l'adaptació que va fer la Rebecca Kircheldorf de Les 3 germanes de Chekhov. L'espectacle serà una comèdia en contrapunt amb el dramón de l'obra original de Chekhov. És una comèdia molt àcida, molt de mala llet. La dramatúrgia de la Rebecca és brutal.